Uau! És un cubell sencer de bombons maltesers! Però un moment! Mireu això! En Mike en té un cubell sencer i la Nit en té un de gegant! Oh, Déu meu! Increïble! Comencem amb la Wednesday. Per què tinc el més petit? Ja ho sé. Tinc un tub especial. Puc aspirar tots els dolços i ni tan sols embrutar-me les mans. Fàcil i deliciós. Genial. Mike, el teu torn. D'acord, és el meu torn. Jo també tinc una cosa. Mireu això, una cosa xula amb tobogans. Podré menjar-me ràpidament tots els maltesers. Serà increïblement interessant. Deixeu-me que us ho ensenyi. He muntat un tobogan gegant. Ara posem els bombons maltesers aquí i mireu com baixen. És superdivertit! Uau! Provem-ho! Nyam! Fem-ho una altra vegada! Oh, és genial! Increïble! What was that? Nyam, nyam, nyam! Com mola! Oh, em sembla que ja està. Una mica trist, clar, però... És el torn de la Nit. Som-hi! Sí, ho provaré. Són gegants! Que deliciós que és! Què? Vols que en comparteixi? Amb tu? I ara! És meu! Definitivament no estic d'humor per compartir. D'acord. Agafaré tots els maltesers jo mateixa. Hem de fer el forat correcte a la taula. Llavors, ho aconseguiré. Fent servir el nostre llançaflames, cremant-lo i... ja ho tenim. Què? On són els meus bombons? Wednesday! Te'ls has menjat tots? Com has pogut? Haguessis hagut de compartir. Pots acabar-te aquest. Carai, quin paquet de cereals més petit! Oh, la Wednesday en té un de normal. I la Nit en té un de gegant. Mireu això! Un paquet de cereals gegant! Increïble! Mike, començarem amb tu. Se m'ha acudit una idea brillant. Puc menjar cereals en una taula petita en un plat petit. Abocarem-ho al nostre bol. És genial, oi? Primer hi posem els cereals. Després hi tirem una mica de llet per sobre. Això serà realment deliciós. Ho hauríem de provar com més aviat millor. I anem amb la cullera. Nyam! Però un àpat petit s'acaba ràpid. Oh, deixeu de riure. Em netejaré i és el torn de la Wednesday. I tant. Ja m'he preparat un plat i una cullera. Abocant els cereals al bol, afegint-hi una mica de llet. Perfecte. Cosa... No em vull embrutar les mans. Oh, que bo. Són bons, tot i que són de colors. Oh, mare meva! En vull més! Gràcies, cosa. Adéu. Anit, és el teu torn. Let's go! Genial! Com em puc menjar aquest paquet gegant? Ah, ja ho tinc! Se m'ha acudit una idea brillant. Ara vinc! Oh, espereu-me! Was that? Bé, el bany em vindrà perfecte. No tinc un bol gegant, però tinc una banyera gegant. Abocant la llet directament allà dins.
Segur que en tinc prou per omplir tota la banyera fins a l'última gota. I ara hi podem posar els nostres cereals. Que bonics i de colors que són! Increïble! N'hi ha moltíssims! I ara tot el que queda és que em banyi allà dins. Entrem-hi! Oh, sí! Podem fer un bany i refrescar-nos! Oh, el meu canet! Okay. No t'ofeguis i posa-te'l! Interessant! Això és boníssim! Canet, en vols? Prova-ho! Oh, quin dònut més petit! És més petit que l'ungla de la Wednesday. La Nit en té un de normal. I en Mike té un dònut gegant. Oh, Déu meu! La Wednesday torna a tenir la porció més petita. Deixeu de riure. Començaré jo primer. El meu dònut és més bo que tots els vostres junts. Simplement el xafem. Ha funcionat. S'ha tornat pla. I ara és de mida més gran. Deliciós. M'agrada molt. Bé, em sembla que ja està. Ara és el torn de la nit. Visca! El meu dònut m'està esperant! És tan bufó! Mireu els meus llavis! Són tan bonics! Mike, què fas? No et faré un petó. Ho sento. Els fideus de colors són boníssims. I ara és l'hora del dònut. Oh, que bé! M'ho vull menjar tot! Nyam, nyam, nyam! Bé, now it's my turn! El meu dònut és gegant! Hem de mesurar-lo! Entès! Se m'ha acudit una idea. Ho sento, Wednesday. No em vull embrutar. All right. Tallem-ne un tros petit. Awesome! Uau, que bo! En vull més! Mike, t'has de donar pressa. Les noies estan cansades d'esperar. Oh, ja havien marxat. Bé, què hi farem? No necessito ningú més que el meu dònut. Substituirà els meus amics i tots els àpats. Oh, no sabia que arribaria al final. Oh, el meu dònut preferit. Oh, en Mike ha acabat el seu àpat després de 100 capes. Ens recordes? Han passat 101 anys, Mike. Gràcies per estar amb mi. És el torn d'un nou dolç. Què són aquests botons? Això sembla interessant. L'hauríem de prémer? Què està passant? Oh, mireu això! És una xocolatina petita! Oh, el menjar miniatura és tan bufó! Provem-ho! Deliciós! M'encanta la xocolata! Però no hi ha res més! I si torno a prémer el botó? Enid, ara és el meu torn. Premo el botó. Uau! És xocolata, però sens dubte és més gran, traient l'embolcall. I he de tallar la xocolata a trossos petits. Faig servir el ganivet per això. Així està millor. Saps què? Se m'ha acudit una idea. Puc fer el meu propi taüt petit. Serà de xocolata. Mireu que bufó que és. I ara el vull provar. A veure... Oh... Uau!
Això és deliciós. M'agradaria tenir un taüt així per a mi. Mike, és el teu torn. El que tu diguis, Wednesday. Bé, no veig res. Hi ha alguna cosa que vola cap a nosaltres? Oh, no! Una rajola de xocolata gegant! Ve de l'espai! Noies, vigileu! El meteorit està caient del cel ara mateix! Oh, és superperillós! Salveu-vos! Noies, què hem de fer? Sabeu què? Hem d'agafar els assecadors de cabells i apuntar la xocolata perquè es desfaci! Els vostres assecadors no són res comparats amb el meu llançaflames. Així millor. Amagueu-vos sota el paraigua. Això és genial! Pluja de xocolata! Oh! Uau!